Som més de 7.000 milions d'habitants a la Terra i la gran majoria utilitzem energia i electricitat a diari. L'energia és un recurs essencial per a les nostres vides. Però l'energia que generem avui és majoritàriament d'origen fòssil, generant emissions d'efecte hivernacle i omplint les nostres ciutats de contaminació, afectant l'escalfament global i la nostra salut. Si la nostra ciutat utilitzés més energia renovable i de forma més eficient, veuríem com l'aire que respirem a Barcelona seria molt més saludable. L'energia renovable és, per la seva naturalesa, intermitent. El sol no sempre brilla, ni el vent és constant, així que és necessari emmagatzemar-la. El procés anomenat electròlisi ens permet guardar l'energia en forma d'hidrogen i us explicarem com funciona. Els electrolitzadors utilitzen electricitat per separar la molècula d'aigua, generant només hidrogen i oxigen. Si utilitzem energia renovable, generem hidrogen verd, sense que això comporti emissions contaminants. A més, el mateix dispositiu es pot utilitzar de forma reversible per a tornar a convertir l'hidrogen en electricitat, generant aigua com a única emissió. Però aquesta tecnologia està molt verda, no? La veritat és que aquesta tecnologia, que està basada en materials ceràmics, està ja en una fase de desenvolupament molt avançada. És ara el moment de testejar aquests dispositius a major escala. El projecte HAI Barcelona construirà un sistema electrolitzador reversible d'alta eficiència. A l'IREC som experts en tecnologies d'hidrogen i piles de combustible. Coordinem el projecte HAI Barcelona, on desenvoluparem un sistema reversible capaç d'aprofitar els excedents d'energia renovable per a partir de l'aigua generar hidrogen verd. Així podem emmagatzemar i produir electricitat neta, contribuint a la descarbonització del sistema energètic actual. Al nostre grup de recerca estudiem l'evolució temporal dels sistemes i dissenyem controladors, que són dispositius electrònics per operar aquests sistemes de manera eficient i segura. En el projecte, el nostre objectiu és controlar la pila reversible d'òxid sòlid, optimitzant variables com són el cabal d'hidrogen produït, la potència elèctrica, temperatures o pressions. AESA aportarà els seus coneixements en l'optimització de processos energètics en general i la seva capacitat per materialitzar projectes, per fer-los construïbles. Es tracta de que simulacions numèriques i elements que funcionen en laboratori convergeixin en un equip que operi de forma automatitzada, eficient. Segons Hydrogen Europe, l'Associació Europea d'Hidrogen i Piles de Combustible, a Europa hi haurà 5 milions de vehicles i 13 milions de llars que podrien utilitzar hidrogen verd el 2030, d'aquí només 10 anys. Al final del projecte HAI Barcelona tindrem un dispositiu complet i operatiu que pretén ser l'iniciador de la futura entrada de les tecnologies de l'hidrogen a la ciutat de Barcelona, contribuint a implementar les energies renovables i millorar així l'aire que respirem.